Esta idea neix arrel de la iniciativa de varis facultatius de l'Hospital de Viladecans, amb la idea de restablir, de recuperar la font com a patrimoni històric del nostre centre i amb un alt component simbòlic com a idea per tornar a l'esplendor que havia tingut en anys anteriors. Tenia incluso peces i funcionava de maravilla. Lo cierto es que hay mucha gente que ha hecho guardia en este hospital, muchos médicos, y que aseguran que el ruido de la fuente les ayudaba a conciliar el sueño cuando estaban en las habitaciones de hospedería. Un buen día desapareció el sistema de desagüe de la fuente. Hubo que secarla hasta que se volvió a poner otro sistema de desagüe, y cuando se volvió a llenar se dieron cuenta, bueno, nos dimos cuenta de que la fuente se había resquebrajado y el agua se perdía por las grietas, con lo que hubo que desecarla de manera definitiva hasta que se reparasen las grietas que hacían que se perdiera. El estar la fuente en la puerta principal hizo que también pues la fuente fuera utilizada de una manera como lugar de juego por niños y demás, y empezaron a desaparecer piezas. S'han iniciat diferents actes, diguem, promocionals, es va participar a la cursa de la sanitat, s'han fet diferents caminades populars, s'ha fet una pujada a l'ermita de Sant Ramon aquí a Sant Boi, s'han fet diferents samarretes promocionals de moment, i la idea en un futur proper és recaptar fons per trobar finançament per poder dur a terme el nostre projecte. És un projecte que evidentment està obert a tothom. Això va començar amb la idea de diversos facultatius, però ara ja se n'hi ha adherit diferents professionals de l'hospital, i qualsevol persona que vulgui col·laborar, qualsevol persona que hagi vist aquesta font brollar i la vulgui tornar a veure brollar, només té que contactar amb nosaltres. A través de les xarxes socials, a través de la pàgina de Facebook Salvem la Font i altres reds com Twitter i d'altres. Salvem la Font!